Més coses, el Club Beisbol Barcelona ha aconseguit el subcampionat de la Copa del Rei, que s'ha disputat aquest cap de setmana a la capital catalana, Eduard. El Barcelona va caure a la final davant dels Marlins de Tenerife per 8-4 després d'eliminar el Viladecans a les semifinals. Amb el triomf, els canaris van revalidar el títol de Copa per 5è any consecutiu. Escoltem les valoracions a la xarxa de comunicació local del president del club català, Josep Joaneda. Vam arribar a la 9a entrada, que és quan acaben els partits de beisbol, empatats a 2 carreres, i va ser molt fina la línia que ens va separar de vèncer la final de la Copa del Rei. No? Van haver un parell de situacions d'estratègia que jo crec que no ens van afavorir per part de l'àrbitre, permeteu que us ho digui, però és així, i això es marca molt la final d'un partit. Ara el Club Beisbol Barcelona, després d'acabar subcampió d'aquesta Copa, ja està centrat de ple en la Lliga. Nosaltres hem jugat tan sols 2 partits, justament va ser contra Marlins de Tenerife i vam repartir, en van guanyar un, en van perdre un altre. Aquest cap de setmana anem a Bilbao a jugar contra Sant Ignacio, un equip molt potent també. El nostre objectiu és tornar a guanyar la Lliga, a poder fer. De totes maneres, tots els equips s'han reforçat molt i ja veurem si ho podem aconseguir. El Club Beisbol Barcelona, recordem, sotscampió de Copa, va néixer l'any passat, el 2012, després que el president del Futbol Club Barcelona, Sandro Rossell, decidís prescindir de la històrica secció blaugrana. Parlem ara de ciclisme de muntanya perquè ja és en marxa el segon Open BTT Girona-Sant Joan.